Hola lector i bon any nou. Potser ja em coneixes per l'altre canal, però per si no em coneixes em dic Jan Arimany, soc d'Andorra i m'encanta llegir. De fet, el meu somni és arribar a ser editor de llibres i, doncs, pel camí vaig compartint les meves impressions dels llibres que vaig llegint. Ho he estat fent durant els últims 8 anys a través de 2 blogs, Trotalibros i Entre Lletres. També comparteixo la meva passió pels llibres per Instagram i des de ja fa més d'un any avui també comparteixo la meva passió per la literatura a través d'un canal de YouTube que es diu Trotalibros. I m'ho he passat molt bé, he connectat com mai amb lectors d'arreu del món, però tenia una mancança, i és que quan llegia un llibre en català o llegia literatura catalana no traduïda al castellà, no sabia molt bé com fer-ho. Tenia 3 opcions. La primera era ressenyar el llibre en castellà a Trotalibros. De fet, fins ara, al llarg d'aquest gairebé un any i mig, he ressenyat llibres de Marta Orriols o de Toni Sala en castellà, però em sentia com estrany perquè estava ressenyant llibres que estaven en català i que de fet no tenien traducció al castellà i les estava ressenyant en castellà i se'm feia molt raro tot. La segona opció era ressenyar-los en català a Trotalibros, que també m'hauria semblat estrany perquè hi ha molta gent que em segueix que no sap català i que no hauria entès aquestes ressenyes i sempre els hi sortiria aquests vídeos a ser subscripcions i doncs no sé, tampoc li veia massa sentit. I la tercera opció, que és per la que finalment he optat, és crear un canal secundari a Trotalibros per parlar de llibres en català, de literatura catalana, de premis literaris catalans en català. I estic molt content de finalment fer-ho, d'arrencar un canal de literatura en català que sigui Entre Lletres, que és on et trobes ara mateix. La decisió definitiva la vaig prendre al desembre del 2019 i vaig decidir arrencar aquest canal avui, 1 de gener del 2020. Per començar ja un nou any, és com un propòsit d'any nou. Año nuevo, bragas nuevas. De fet, el blog d'Entre Lletres també va néixer un 1 de gener. A mi em fa gràcia, tu. A mi aquestes coses em fan gràcia. Què hi haurà en aquest canal? Doncs bàsicament serà això, un canal secundari de Trotalibros per parlar de literatura catalana, les meves impressions sobre els diferents premis o llibres traduïts que no tenen traducció al castellà. Per exemple, aquest era el cas de Negra la brisa lluent, de David Ban, que Edicions del Periscopi va traduir. Què hi trobaràs en aquest canal? Doncs bàsicament ressenyes literàries dels llibres que vaig llegint, però no m'atreveixo a dir-vos massa més perquè moltes vegades em sorprenc a mi mateix de les coses que faig. Però bàsicament això, ressenyes literàries, la meva opinió sobre el món literari, editorial. M'encantaria que aquest canal es convertís en un espai més, com el d'altres pocs booktubers en català, per parlar de literatura en català, per discutir en comentaris, per reflexionar. Si ja em veies al canal de Trotalibros, ja coneixeràs més o menys el meu gust literari, ja sabràs que no sóc molt de gèneres tancats com novel·la negra, novel·la romàntica, novel·la històrica, sinó que m'encanten les novel·les que parlen de tot, perquè a la vida tens una mica de tot. Per exemple, alguns llibres que casualment tinc aquí davant i que em van encantar són Incerta glòria, de Joan Sales. Un retrat excepcional des del bàndol republicà de la Guerra Civil, sense heroismes, un llibre impressionant, inoblidable. O Un amor d'en Swan, de Marcel Proust, amb la traducció de Josep Maria Pinto. És impressionant l'edició de l'obra magna de A la recerca del temps perdut, que està fent Viena Edicions. O aquí tinc, per exemple, Cançó de la plana, de Ken Haruf, un relat tendre, entranyable d'un poble monòton i tranquil de Colorado, però que l'autor sap incidir en les vides dels personatges que tria d'aquest poble i ens mostra totes les complexitats que queden emmascarades rere els silencis d'aquest poble. És també un llibre magnífic. Però una mica els meus gustos es mouen per aquí. Clàssics de la literatura, clàssics contemporanis, o literatura contemporània com Persecució de Toni Sala o Aprendre a parlar amb les plantes de Marta Orriols, que són, al meu parer, llibres magnífics, perquè no et deixen indiferent, perquè no són només per entretenir, sinó que et porten a reflexionar i a descobrir coses de tu mateix que potser no sabies o havies donat per sentat, o fins i tot et pensaves que eres l'única persona que havia sentit aquelles emocions tan íntimes. I això és Entre Lletres. Benvinguts a Entre Lletres. Casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú.